També hi havia poltre, hi havia, collons, ara no em sortirà, carpaccio no, l'altre, el tàrtar. Ah, tàrtar, home! Per cert, teniu un plat que es diu salmón musculado, què vol dir això? Salmón musculado, jo crec que va amb músculs. Ah, vale, perquè és que jo pensava, digo, el salmón lo tienen cacha. Lo tenemos en el gimnasio. Dios! Però tu, a la cuina et mous bé o no? No tens ni idea. Jo a la cuina em mouc bé. A la cuina del restaurant ja et dic que no. No entres. No, perquè jo crec que és molt... Però la de casa teva sí, la domina. A casa meva sí, però és molt diferent. Jo crec que treballar en una cuina professional o a casa teva és molt diferent, perquè allà, a part de saber cuinar, has de saber organitzar, dirigir i coordinar un equip molt gran. I és una altra història, que tu a casa teva tens la teva paella, el teu oli, les teves espècies, i fas i desfas i ja està. Estàs parlant de paella, oli, espècies, o sigui que et mous molt bé. No, no, a mi m'agrada cuinar. També et dic que últimament no faig un pal a l'aigua. Bueno, m'estranya perquè entre les entrevistes, titan. I perquè, a més, que cuinar per un sol sempre s'ha dit, però que és veritat, que és el... que no t'ho fas, al final no t'ho acabes fent. No et fitxaran els de l'Hormiguero? Estem veient imatges de la prova sin parpadear. Jo juraria que les proves més cabrones, amb perdó, me les fan a mi. Te les dediquen directament. Me les fan a mi. No, no, sí, ja et dic, el Jorge Salvador, de tant en quan parlem, i em diu, hòstia, sempre surts a les reunions perquè proves que diem, no, hòstia, això no li podem fer al convidat, diu, llàstima que no vingui el Santi, que amb ell li podria fer. Jo crec que les reserven, no?, en un calaix. Sí, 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 van fotent. I aleshores, el dia que arriba el Millán... Diu, no la tires, guarda-la. Que algun dia vendrà a promocionar algo. A promocionar algo. Ja vendrà a hablar d'algo. El que passa és que sembla que Motos es pica bastant amb tu, amb el tema de les proves, sabien qui ho fa millor. Home, Motos es pica sempre. Però és que el Motos és molt competitiu. Sí, molt. És molt competitiu. I jo, la veritat, és que també. I al final, perquè això em passava al programa, amb el meu, moltes vegades, que després el guionista em deia, dius, hòstia... No cal. Que no cal, que esto es para reír y para pasárselo bien. Yo, hòstia, perdóname, es que me ciego, me ciego. Ya que estamos, claro, vamos a ganar. Que me pongo, me cago en Dios. Acabem, tema de les xarxes socials. Tens un Twitter amb 200.000 seguidors. Sí. Què els hi dones? Com fas bullir l'olla? Doncs la veritat és que, en aquest sentit... Tampoc no hi ha un patró a seguir de dir, ostres, el més interessant perquè la gent et segueixi és això. No, jo crec que és posar realment el que t'interessa a tu. I el bo de Twitter és que la gent que et segueix representa que més o menys és afí a les teves inquietuds o als teus gustos i demés. I jo últimament estic molt amb el tema de la bicicleta i vaig informant del teatre i alguna tonteria que per aquí i per allà. I és el bo, no?, que tu pots seguir més o menys... Però podries omplir dos Camp Nous, eh? Bueno, sí, de totes maneres... Sí, sí, sí. Sí, sí, vist així. El que passa és que hi ha molta gent que sí que els dona calentó en els tuits i després se'n penedeixen. Però, clar, jo crec que has de ser conscient, també. Perquè moltes vegades és allò, escrius, envies i, hòstia, no ets conscient de la repercussió que pot tenir allò. Perquè, clar, si fas un tuit normal, allò no ho dirà ningú, però, clar, si té xitxa... Clar, hi ha molts periodistes que estan ficats allà per veure què treuen i, a més, que ho estem veient, que hi ha tuits que són notícia. Vull dir, que ja és un titular. Sí, sí, sí. Vull dir, que has d'anar en compte amb el que dius i això, i que no se t'escalfi la boca, perquè després et pots empenedir. A l'Evole ho deia, diu, s'ha de repassar sempre. Un tuit polèmic s'ha d'escriure... Ho repasses i després el publiques. Doncs teniu el tuit i teniu també el web, santivillan.com. Santi, molta sort, Más allá del puente. Moltes gràcies. Divendres comenceu. Divendres comenceu. Molta sort. I sort a la Titan, i si tornes... Ja parlarem. Ja ens veurem. Vale, gràcies. Fora aplaudiment pel Santi Villan. Nosaltres fem una petita pausa. Tornem de seguida a la Cortrera. Fins ara mateix.